Molt bones i benvinguts a un nou vídeo de la Valla de Cronos. Avui anirem fins als anys 30 per conèixer un dels grans partits del proletariat català durant la Segona República. Un partit que ha passat a l'imaginari col·lectiu com a sinònim de revolució. I aquesta és una associació que no és immerescuda. Un partit de clara inspiració trotskista, de fet fundat per un estret col·laborador de Trotsky, però que malgrat això va acabar tallant relacions amb el que era el seu principal referent ideològic i actuant amb certa independència. Un partit que es va enfrontar amb armes a la mà en contra del feixisme, però que va acabar sent derrotat pels seus adversaris comunistes. Un partit que es va haver de moure entre les aigües de la revolució i les de la participació institucional, arribant a formar part del govern de la Generalitat. Avui parlarem del Partit Obrer d'Unificació Marxista, el POUM. Doncs vinga, anem a conèixer la seva història. Som-hi! Bé, com sempre, comencem situant-nos. Avui parlarem d'un partit que va ser realment crucial en un moment important de la història de Catalunya. Malgrat això, per entendre quin era el seu context i sobretot per entendre quins eren els seus adversaris, ens n'hem d'anar a molts quilòmetres de distància. Concretament, haurem de viatjar fins a la Unió Soviètica. Com sabeu, la Unió Soviètica neix després de la Revolució Proletària de 1917. Una revolució que en aquell moment va fascinar persones d'arreu del món. De fet, eren molt freqüents els viatges de líders polítics, molts dels quals fins i tot allunyats ideològicament del comunisme revolucionari, que viatjaven fins a Moscou per veure de primera mà com s'organitzava aquesta nova manera d'articular la societat. Un d'ells va ser, per exemple, Francesc Macià, que hi va viatjar el 1925. D'aquella Rússia que va conèixer el president Macià, val la pena remarcar-ne un parell d'aspectes importants. El primer és que el gran líder de la revolució russa, Vladimir Ilich, àlies Lenin, havia mort just un any abans. La mort de Lenin havia desencadenat una gran lluita de poder dins de la cúpula soviètica. Bàsicament hi havia dos grans candidats, Joseph Stalin i Lev Trotsky. En el cas de Trotsky, una de les peculiaritats és que un dels seus col·laboradors més estrets era un jove català, Andreu Nin, nascut al Vendrell el 1892. Era un jove intel·lectual que havia quedat fascinat per la Revolució Russa i que havia decidit viatjar fins a Moscou per establir-se allà i ajudar així a construir l'autèntic paradís del proletariat. Allà s'havia immiscuit en les cruentes guerres de poder i també d'alguna manera actuava com a anfitrió d'alguns dels visitants catalans més il·lustres. I evidentment va ser Nin que d'alguna manera va ajudar a Macià a conèixer de primera mà com funcionava la Unió Soviètica. Macià va deixar escrit d'aquell viatge que algunes coses no li van acabar d'agradar del tot. Una d'elles era una certa deriva excessivament autoritària que estava agafant aquest règim. I l'altra era que la lluita de poder entre els dos grans homes que en aquell moment s'estaven matant per dirigir el país, tot pintava que acabaria realment malament. I és que quan diem que s'estaven matant no és una exageració, s'estaven matant realment. Finalment, qui acaba imposant-se és Stalin, i la repressió que exerceix en contra dels vençuts, dels partidaris de Trotsky, és realment sanguinària. Moren milers de persones, i moltes altres es van obligades a fugir del país. De fet, el propi Trotsky acabaria exiliat a Mèxic, on, per cert, uns anys després, també acabaria sent assassinat i a mans d'un català. Però això és una altra història. El seu col·laborador, Andreu Nin, també es veu obligat a fugir del país i decideix agafar la seva dona i les seves filles i tornar a casa seva, a Catalunya. I arriba al 1930, poc abans de la proclamació de la Segona República. De la proclamació de la Segona República i de la República Catalana ja en vam parlar en el seu dia en un vídeo, que per cert us animo a recuperar-lo. Però bàsicament el que ens interessa per la història d'avui és tenir present que qui lidera aquesta proclamació de la República són bàsicament els partits d'inspiració burgesa, és a dir, partits que tot i que podien tenir una sensibilitat de caire d'esquerres o progressista, clarament eren reformistes, més que no pas revolucionaris o insurreccionals. I en el cas de Catalunya, el partit que acabaria tinguent el gran lideratge seria Esquerra Republicana, del propi Francesc Macià. És en aquest moment convuls que Nin decideix reprendre la seva activitat política. En aquest punt també és important remarcar que Andreu Nin era un gran intel·lectual marxista, i un dels seus llegats intel·lectuals més interessants és aquell que relaciona la lluita del proletariat amb la lluita de les minories nacionals, com el cas de Catalunya.
Tots els moviments socials tenen un contingut democràtic que el proletariat ha de sostenir sense reserves. Una classe que combat aferrissadament totes les formes d'opressió no es pot mostrar indiferent davant de l'opressió nacional. No pot, sota cap pretext, desentendre's del problema. La posició pseudointernacionalista que nega el fet nacional i preconitza la constitució de grans unitats sosté pràcticament l'absorció de les petites nacions per les grans i, per tant, l'opressió. El proletariat només pot tenir una actitud: sostenir activament el dret indiscutible dels pobles a disposar lliurement de llurs destins i a constituir-se en estat independent si aquesta és llur voluntat. Cap privilegi per a cap nació, cap privilegi per a cap idioma, cap opressió, cap injustícia envers la minoria nacional. Heus aquí el programa de la democràcia obrera. En aquell moment a Espanya hi havia un partit comunista, però com la immensa majoria de partits comunistes d'arreu d'Europa estaven controlats ja en aquell moment pels estalinistes. La instrucció que dona Trotsky és bàsicament la de mantenir-se dins dels partits comunistes i des de dins, malgrat la repressió, malgrat la persecució, lluitar per assolir el poder. Però Nin el que fa és desobeir les directrius del que havia estat el seu mentor. S'escindeix del Partit Comunista d'Espanya i constitueix un partit nou, Esquerra Comunista, un partit d'inspiració trotskista, però com que havia desobeït el propi Trotsky, podríem dir que va haver de ser un partit trotskista, però sense l'aprovació de Trotsky. Una cosa una mica curiosa, certament. Poc després d'això, el 1934, les dretes antirepublicanes aconsegueixen arribar al govern de la República. És una situació que preocupa enormement els sectors progressistes. Hem de pensar que en aquell moment Hitler ja governa a Alemanya i ha arribat al poder gràcies a unes eleccions. I Mussolini també governa a Itàlia. Per tant, no era ni molt menys una bogeria pensar que les dretes havien assolit el poder pels mecanismes convencionals amb la intenció de desmantellar la república des de dins. L'amenaça d'un règim autoritari era real. I és durant aquest període, el conegut com a Bienni Negre, que el 1935 l'esquerra comunista de Nin decideix fer un pas endavant i intentar constituir-se com un dels grans referents del proletariat català. El 29 de setembre de 1935 es fusiona amb un altre partit, el Bloc Obrer i Camperol, dirigit per un altre líder carismàtic com era Joaquim Maurín. Aquest partit resultant de la fusió rebrà el nom de Partit Obrer d'Unificació Marxista i serà conegut per tothom com el POUM. El principal relat pel seu naixement era que els partits burgesos havien tingut l'oportunitat de tutelar una transició cap a un règim republicà que fos realment transformador i que després de 2 anys manant havien fracassat i havien deixat que les dretes s'apoderessin del poder. I per tant ara era el moment dels partits proletaris, els de base revolucionària, els que havien de recuperar el poder i tornar a posar les institucions públiques al servei de la classe treballadora. Per tant, d'alguna manera, el POUM neix com una esmena a la vegada al règim de dretes que governava en aquell moment i també els partits burgesos d'esquerres que no havien estat capaços de gestionar correctament el poder. No obstant, el cert és que aquest relat va començar a trontollar pocs mesos després del seu naixement. El mes de febrer de 1936 es convoquen eleccions generals. Els partits d'esquerres s'agrupen majoritàriament en una gran coalició que rep el nom de Front d'Esquerres. I el POUM ha de decidir si participar-hi o no. La decisió no era fàcil. El fet de no participar-hi els hi podia provocar, en primer lloc, quedar fora de la representació parlamentària i, en segon lloc, que el fraccionament del vot d'esquerres facilités que els partits de dretes mantinguessin el poder. Però al mateix temps formar part d'aquesta coalició i, per tant, col·laborar estretament amb els partits burgesos d'esquerres esmenava, d'alguna manera, el seu objectiu fundacional. D'alguna manera podríem dir que havien de decidir si ser puritans o pragmàtics. Van decantar-se finalment per la segona opció. El POUM s'integra al Front d'Esquerres. Realment és possible que la seva participació fos important perquè els esquerres obtinguessin la victòria electoral que van acabar obtenint. I un dels seus líders, Joaquim Maurín, obté l'acta de diputat al Congrés, la primera representació institucional dels pomistes. Però, desgraciadament, els esdeveniments tornarien a precipitar-se. L'estiu d'aquell any, el juliol de 1936, una part significativa de l'exèrcit espanyol s'alça en armes en contra del govern republicà d'esquerres. El cop d'estat té lloc els dies 17, 18 i 19 de juliol. Comença a les possessions espanyoles al nord d'Àfrica i s'acaba extenent a la península. No es pot dir que la situació agafés per sorpresa al govern, perquè els rumors sobre un cop d'estat estaven presents fins i tot en els titulars de diari. Però sí que és cert que el govern republicà es va espantar realment davant d'aquesta insurrecció de l'exèrcit i va tenir serioses dificultats sobre com reaccionar-hi. De fet, el principal problema és que el millor instrument que tenia per tal de respondre era utilitzar la part de l'exèrcit que seguia fidel a la república. Però exactament qui era fidel a la república i qui no? Doncs bé, a Madrid aquest tema va generar una autèntica psicosi, fins a tal punt que prenen una determinació radical.
dissolen totes les unitats de l'exèrcit que tinguin un sol oficial que s'hagi sumat a l'alçament. Això vol dir a la pràctica desmantellar pràcticament tot l'exèrcit de la república. Però llavors, com carai fem front a les tropes sublevades? Doncs per romàntic que pugui semblar, podríem recuperar aquell eslògan que va fer fortuna el 2017 a Catalunya. Sols el poble salva el poble. A les principals ciutats, i sobretot a Barcelona i a Madrid, el que es fa és repartir armes entre la població. És important entendre que en aquell moment les organitzacions sindicals estaven realment molt organitzades i, per tant, tenien capacitat de mobilitzar a milers d'homes en molt poca estona. Persones que, a més, eren militants de profunda convicció, que estaven disposats a lluitar i fins i tot, si calia, a morir per la causa. I, per tant, a partir del moment en què reparteixes desenes de milers de fusells, automàticament sorgeix un exèrcit. És un exèrcit de milicians, amb poca preparació, amb poca organització, però això sí, amb moltes ganes de lluita. La seva actuació, conjuntament amb la d'altres cossos que sí que van mantenir-se fidels a la República, com els Mossos d'Esquadra, la major part de la Guàrdia Civil o algunes unitats concretes de l'exèrcit, van aconseguir frenar el cop d'estat a la major part del territori de l'estat. Però això sí, els colpistes també van aconseguir controlar una altra part del país, on van autoconstituir-se com a autoritat. Aquesta divisió de l'estat espanyol en dos territoris diferenciats va donar lloc a l'inici de la Guerra Civil. El que passa és que en els primers dies la situació en el bàndol republicà va ser realment complicada. D'acord, armar les milícies va servir per aturar el cop d'estat, però després d'això tenies milers i milers de persones armades pels carrers de la ciutat amb, diguem-ne, que poca capacitat de controlar-los. De fet, la major part d'aquestes organitzacions sindicals, obreres, proletàries, eren bàsicament de tall revolucionari. I per tant, si els hi dones armes i aconsegueixen derrotar amb elles a l'exèrcit, doncs evidentment ho aprofiten per fer la revolució. A Catalunya, durant aquests primers dies es col·lectivitzen fàbriques i terres, però també es desencadenen episodis de violència i repressió en contra dels sectors més conservadors de la societat, especialment contra els partits de dretes i sobretot contra el món catòlic. La situació era realment complicada. I davant d'aquesta realitat, el govern català, el govern de la Generalitat, que en aquell moment estava presidit per Lluís Companys, tenia bàsicament dues opcions. Una d'elles era intentar, amb els migrats recursos dels quals disposava, enfrontar-se a totes aquestes milícies que recorrien tot el país i a través de l'enfrontament directe intentar restablir l'ordre. L'altra era intentar, d'alguna manera, algun tipus d'acord amb ells per intentar, almenys, recuperar un cert control sobre la situació. Companys es va reunir amb alguns dels dirigents revolucionaris al Palau de la Generalitat. Les negociacions sembla que van ser bastant dures i alguns testimonis diuen que fins i tot els revolucionaris van arribar a encanyonar-lo amb els rifles. Finalment, però, de les negociacions n'acaba sortint un acord. El 21 de juliol de 1936 es constitueix el Comitè Català de Milícies Antifeixistes, un organisme mixt entre la Generalitat i les diferents organitzacions revolucionàries que tenia com a principal finalitat intentar coordinar els esforços de tots plegats i a través d'aquest organisme intentar minimitzar els esclats de violència que en aquell moment recorrien tot el país. La presidència d'aquest òrgan recauria en una persona d'Esquerra Republicana, proposada pel propi president Lluís Companys. En aquest cas seria Josep Tarradellas, que després també acabaria sent president de la Generalitat. També en formaria part, però, la Comissaria General d'Ordre Públic de la pròpia Generalitat i diferents organitzacions, com el propi POUM, la CNT, la FAI o la UGT. Bàsicament, l'objectiu era intentar cavalgar la fera més que no pas enfrontar-s'hi. A més, cal tenir present que el Comitè de Milícies Antifeixistes, a part de posar ordre a la rereguarda, havia de començar a organitzar tot l'esforç de guerra. Perquè sí, havia començat una guerra en contra del feixisme, i una guerra requereix organització i logística. Això era una cosa que clarament durant les primeres setmanes de conflicte la República no tenia. S'organitzaven de manera més o menys espontània columnes de milicians que anaven de manera heroica i romàntica cap al front d'Aragó a combatre els feixistes. Però un cop arribaven al front, el cert és que la seva escassa preparació militar dificultava molt poder realitzar un esforç bèl·lic en condicions. A més que, tot i que enviaven sistemàticament columnes de milicians, tenien molts problemes per establir línies de subministrament i sobretot fer arribar armes al front. Tot funcionava bastant per impulsos, però esclar, això era poc eficient. El Comitè de Milícies Antifeixistes també va intentar donar un cert ordre en aquest aspecte. I el cert és que l'experiment va funcionar raonablement bé. De fet, al mes de setembre es fa encara un pas més endavant i es dissol el Comitè de Milícies Antifeixistes perquè totes les organitzacions que en formaven part passen a integrar-se directament
el govern de la Generalitat de Catalunya. D'aquest govern d'unitat antifeixista en formaven part consellers, per exemple, de la CNT, una organització anarquista, teòricament antigovernamental, que va suposar segurament una de les primeres experiències en aquest sentit a tot el món. Però també en va formar part el POUM, concretament de la mà del nostre conegut Andreu Nin. Nin va ser nomenat com a conseller de Justícia, des d'on va desenvolupar una acció governamental certament interessant. La seva principal actuació va ser crear els Tribunals Populars. Era un intent de crear una administració de justícia que substituís i, per tant, posés fi a tots els episodis de venjança indiscriminada que s'havien anat succeint a molts pobles de Catalunya durant els primers mesos de guerra. Els Tribunals Populars intentaven, per tant, racionalitzar la justícia revolucionària. A part d'això, però, també hi ha altres mesures interessants d'aquest període del POUM a la Conselleria de Justícia, una de les quals va ser, per cert, la declaració dels 18 anys com a majoria d'edat. I si en voleu una altra divertida, també es va habilitar els caps de les guerrilles que lluitaven al front d'Aragó perquè poguessin casar els milicians i milicianes de la seva tropa que volguessin unir-se en matrimoni. En tot cas, després de l'entrada dels anarquistes i del POUM al govern de la Generalitat, tot feia pensar que aquest nou executiu del president Companys tindria la capacitat de tornar una certa estabilitat a la situació a Catalunya. Però el cert és que no va ser així. D'aquell govern d'unitat en forma part un altre partit que actuarà com el gran antagonista del POUM i que serà determinant en el seu final. El PSUC, el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Aquí és on recuperem aquella història de l'enfrontament entre Trotsky i Stalin que us hem explicat abans. El POUM ja hem dit que tenia clares inspiracions trotskistes, tot i que estaven enfadats amb Trotsky. Doncs el PSUC tenia clares inspiracions stalinistes. I així és doncs com aquest enfrontament entre les dues faccions del comunisme arriba al govern de la Generalitat. Segurament pensareu que en aquell moment tenien coses molt més importants de les quals preocupar-se que no pas els enfrontaments en el si d'un corrent ideològic per una lluita de poder que ve de la Unió Soviètica. El president Companys pensava el mateix, per això durant els primers mesos no va fer gaire cas a la confrontació que hi havia entre aquests dos partits. Aquests dos partits es van enfrontar, per exemple, en temes com ara la col·lectivització de terres. El POUM creia que era el moment ideal per fer-ho. En canvi, el PSUC considerava que això obriria un conflicte social a la rereguarda que en aquell moment no es podien permetre perquè havien de destinar tots els seus esforços a lluitar contra Franco. Però, mica en mica, la cosa es va fer evident que sí que era important. Sobretot perquè la República Espanyola el que fa és demanar desesperadament ajuda internacional. Però aquesta ajuda és sistemàticament negada per les principals potències democràtiques de l'Europa del moment. Ni França ni el Regne Unit la volen ajudar. Primer, perquè els episodis revolucionaris que s'han viscut a la rereguarda republicana són un mal exemple que no volen que es propagui als seus països. Però, en segon lloc, perquè creuen que intervenir directament a la guerra civil pot ser el detonant que acabi generant un enfrontament amb les potències feixistes a Europa. Un enfrontament que avui en dia sabem que va acabar produint-se igualment, però que en aquell moment, en 1936-1937, tant França com el Regne Unit estaven treballant intensament per tal d'evitar. I, per tant, un dels pocs països al món que va acceptar ajudar directament a la República Espanyola va ser la Unió Soviètica. I amb l'arribada d'armes, avions i alguns soldats soviètics a Catalunya, mica en mica, tot el debat moscovita va acabar afectant directament a la política catalana. Des de Moscou veien amb enorme preocupació l'enorme poder que a Catalunya tenien els pomistes i els anarquistes. Sobretot ho veien com un molt mal exemple. A pràcticament tota la resta de països, els stalinistes tenien molta més implantació, més militància i més poder que no pas trotskistes i anarquistes. Catalunya era dels pocs territoris d'Europa en què això es capgirava i anarquistes i trotskistes tenien molt més poder en aquell moment que no pas els stalinistes. I, per tant, des de Moscou es comença a apretar perquè cada vegada més el Partit Comunista Espanyol a Madrid i el PSUC a Catalunya guanyin poder i es vagi desplaçant a la CNT i al POUM. La pressió des de Moscou va acabar fent efecte, perquè a final d'any, el mes de desembre de 1936, el president Companys es veu obligat a destituir del seu càrrec a Andreu Nin. I amb la sortida del govern podia semblar que la cosa es calmaria, però tampoc. Els pomistes, juntament amb els anarquistes, creien que la guerra era el pretext idoni per fer la revolució i, per tant, creien que el proletariat havia de fer la gran revolució al mateix temps que es lluitava contra el feixisme. I, en canvi, el PSUC, seguint les tesis stalinistes, creia que la prioritat era derrotar els feixistes i, per tant, el que havien de fer era establir una gran aliança amb els partits burgesos, centrat totes les seves energies en derrotar el feixisme i després, en tot cas, ja parlaríem si fem la revolució o no. I a més afegien que qualsevol que atemptés contra aquesta estratègia i, per tant, plantegés fer la revolució abans de derrotar els feixistes, el que estava fent de manera indirecta era treballar per ells, és a dir, treballar pels feixistes. I seguint amb aquest raonament,
El PSUV deia que, com que el POUM està demanant fer la revolució abans de derrotar els feixistes, vol dir que el POUM és un col·laborador amb l'enemic i, per tant, hem d'acabar amb ell. Cal tenir en compte que en aquell moment el POUM certament no tenia poder institucional, perquè l'havien fet fora del govern, però seguia tenint moltíssim poder de facto. Tenia milers i milers de militants. I a més, a Barcelona, els seus camarades anarquistes de la CNT controlaven sectors estratègics, com era, per exemple, l'edifici de Telefònica, que, per tant, li permetia fiscalitzar totes les comunicacions que es produïen a la ciutat. Va ser justament aquí, l'edifici de Telefònica, que va acabar provocant l'enfrontament de maig de 1937. Les pressions soviètiques i del PSUC fan que les forces republicanes i de la Generalitat intentin recuperar aquell edifici per la força. Això els pomistes ho veuen com un autèntic atac en contra d'ells i per tant es produeix una autèntica insurrecció per part seva. Són els coneguts com a Fets de Maig, que bàsicament va ser una mena de guerra civil dins la guerra civil. Finalment, el PSUC s'imposa i aquesta és l'excusa que fa servir per aconseguir que les autoritats republicanes dissolguin per la força el POUM. La història del POUM, doncs, acaba de manera bastant tràgica, més per les lluites intestines dins del seu propi moviment que no pas per la repressió franquista, que en tot cas vindria anys després. I igualment tràgic, per cert, va ser el final del nostre amic Andreu Nin. Tot fa pensar que va ser segrestat per agents del KGB, agents enviats des de Moscou per eliminar-lo al considerar-lo un agent trotskista. L'operació de segrest d'Andreu Nin consistia a agafar-lo a Barcelona, portar-lo a una càmera de tortura, les famoses txeques, segurament a la ciutat d'Alcalá de Henares, prop de Madrid, i allà obligar-lo a que delatés a tots els seus companys de lluita. L'objectiu del KGB, com ja hem explicat, era eliminar els trotskistes de tot el món, i sobretot els de Catalunya. Nin, però, sembla que es va resistir a revelar el nom dels seus companys i, finalment, tot indica que en algun moment al llarg de la tortura va acabar morint. En aquell moment, qui presidia el govern de la República era Juan Negrín, un científic que havia estat col·locat justament perquè tenia les simpaties de Moscou i que estava bastant alineat en cobrir tots els crims que cometia el KGB en contra dels trotskistes. En el cas de Nin, ell i el seu govern van defensar sempre que havia estat segrestat per agents franquistes, tot i que això està bastant clar que era mentida. Una plasmació gràfica d'aquest debat entre Negrín i els partidaris de Nin era que aquests partidaris a les nits sortien i pintaven per les parets el missatge «Govern de Negrín, on és Nin?» I poc després els estalinistes feien a sota d'aquestes pintades una altra inscripció que posaven «A Salamanca o a Berlín». Salamanca, territori controlat pels franquistes, i Berlín, territori evidentment controlat pels nazis. En qualsevol cas, l'estratègia estalinista tampoc va acabar de funcionar. La República va aconseguir resistir gairebé 2 anys més, però finalment va ser definitivament derrotada l'abril de 1939. Des d'aquell moment a Catalunya, tant els trotskistes que havien sobreviscut com també els estalinistes van compartir repressió. Franco tenia clar que tots ells eren els seus enemics i els va tractar com a tal de manera implacable. I és que la història del POUM és al mateix temps una història d'esperança però també de desesperació, d'un gran somni que molt sovint no es va saber conduir de la millor manera i d'un gran enfrontament en el si del moviment marxista que bàsicament va comprometre els interessos de tots plegats i que va permetre la victòria d'aquells que representaven un model de societat absolutament antagònic. Però malgrat tot, el POUM ens en queda un gran llegat ideològic, uns principis de justícia, fraternitat i igualtat que, tot i que evidentment al segle XXI cal adaptar-los, són plenament vigents. De l'experiència del POUM n'hauríem d'aprendre, per mirar de no repetir errors, però els seus ideals convindria tenir-los sempre ben presents. Esperem que t'hagi agradat i recorda que si no et vols perdre els vídeos que anirem penjant cada setmana és molt important que et subscriguis i si ens vols ajudar a millorar el canal esperem els teus comentaris. Moltíssimes gràcies i fins la propera!